Josep Lluís Trapero, una pregunta que és inevitable. A veure, i on és avui a CUP era qui conduïa? Si fos viu, ara sabríem més coses. Van necessitar abatre'l, van necessitar disparar-li tots aquells trets, i hi havia la convicció que aquell cinturó d'ampolles era realment... de veritat i no era fake, com va resultar ser? Jo defenso que en allà els Mossos que van actuar van fer el millor que van poder, que van saber, i van resoldre de la millor manera aquella situació. Aquells, els del control, els de Cambrils, els de... Perquè, torno a dir, fer un anàlisi ara, en fred, de dir, home, si li haguessin disparat en aquell moment amb una cama, ara el tindríem viu i li hauríem pogut treure informació, i a més seríem tots millor persones, perquè no li hauríem... Bueno, doncs jo m'hi poso més pensant en els Mossos que han hagut de fer això, que probablement això tindrà unes conseqüències sobre ells importants, que els acompanyaran tota la vida per haver matat a una sèrie de persones, i que jo crec que van fer el millor que van poder fer, i per tant jo com a cap seu... no aplaudiré, evidentment, perquè aquí no es tracta d'aplaudir a ningú, però me sento molt orgullós de totes les actuacions policials, perquè jo no sé si algú ha pensat això, doncs que aquestes persones en segons, en un escenari en el que estàvem interpretant atemptats, i veuen doncs una persona que porta a sobre doncs això, càrregues, o que interpreten que poden ser càrregues explosives, doncs sí, a la cama, no sé si a la cama, si llavors a la cama hagués tingut un disparador en allà per detonar els explosius, llavors hi haguessin explotat i hagués matat gent, que hauríem dit, home, però com disparen les cames? Hi haurien d'haver disparat doncs a una zona vital perquè no tingués, hagués pogut accionar el disparador. És a dir, que és diferent que portés un ganivet, una arma blanca, com el cas, com hi ha hagut casos, i aleshores se'ls ha disparat a les cames, que no... Les càrregues explosives, amb una persona que t'està dient, com vol que interpreti a la gent en aquell moment allò? Doncs que ha de fer qualsevol cosa perquè aquella persona no pugui moure ni un dit. I això és el que van fer. I això és el mateix de Cambrils. I això és el mateix que Cambrils, que tenim 5 persones que van tots amb una sèrie de càrregues explosives, simulant càrregues explosives. Sí, clar, el mosso li podia haver preguntat, bon dia, ciutadà, com... Escolti, hem de ser una mica, jo crec, rigorosos.